A Educaixa apostem per la transformació educativa, per una educació de qualitat, equitativa i justa. Per això, per Sant Jordi, volem donar-vos suport en el foment de les habilitats d'alfabetització amb el Tangram literari. Un gran mural col·laboratiu, creatiu i interactiu, basat en la nostra guia d'habilitats d'alfabetització i en contes de l'autora i il·lustradora infantil Rocío Bonilla. Amb aquest recurs continuem fent costat als docents en el seu compromís per una educació de qualitat, equitativa i justa.